Nice to see you. You look great. Thanks for coming on a Saturday. Excuse me. He de marxar. No em puc quedar. M'acaben de telefonar que no em puc quedar. Em sap molt greu. No, Àngela, no riguis. Em sap molt greu. On has d'anar? A casa. Vale? Vinga, que vagi bé. Uau, que tenso. Vaig ser una bona estudiant, però un dia vaig abandonar la química per la interpretació. Ara torno a un institut per afrontar un repte que m'entusiasma, però alhora em fa respecte. Avui em convertiré durant unes hores en la professora suplent. Trepitjar un institut m'està fent recordar una època de moltes preguntes, com un moment de descobriment constant, no? D'autodescobriment i de descobriment del que és la vida, amb tots els seus colors, colors més alegres, més tristos, amb més força, amb menys, no? Però estàs copiant en sèrio? Sí. Home, mal que mal. Un fa classe, un fa aquí. Però ja està, Àngela, ja està. Ja. Faci algo productiu. Mama, t'estimo. Aquest passadís em recorda més al meu institut i a un institut, no? Sí que m'enen records com la por. O sigui, he recordat molta por. Estic recordant com de perduda em sentia en aquella època. Fort. A més, aquí a vegades m'escrivien coses. Jo què sé, puta. No? Puta és molt típic. Sí. Que fort. Que fort, que fort, sí. És curiós perquè ara els hi parlaré de la por i estic recordant moltes sensacions de por d'aquella època. Què tal? Hola, bon dia. Com estàs? Benvinguda a l'institut. Gràcies. Benvinguda a casa teva. Gràcies. No sé quina impressió tens. Quina impressió tinc? Què et sembla? Pues que, bueno, l'institut, que ja es va acabar. T'explico. És un grup molt eixerit. És un grup que es coneix molt entre ells, perquè des de la llar d'infants molts d'ells van junts. Jo els conec bastant, perquè portes 6 anys aquí amb nosaltres. Som molt diferents, però més que un grup classe, diria que és una colla d'amics que venen a l'institut. Aquí tens la Kira. La Kira és molt simpàtica, molt xerraire. Et fa sentir molt a gust a classe perquè sempre està contenta. Sempre està contenta. I aquí tenim aquí el Max. El Max, molt bon noi. Té la seva germana Bessona aquí a la classe, també. Participatiu, ajuda molt. Després tens la Clara. És molt maca. Mira,
l'adjectiu aquest de maco, eixerits i decidits servirien per tots 18, eh? T'encanten els teus alumnes, eh? Sí. És molt guai. Sí, sí. No aquests, eh? M'agraden tots. Perquè fa molts anys que em dedico a l'ensenyament. Quants? Pues 33. Uau. Disfrutar amb ells i disfrutar d'aquestes aules, que són úniques. Que les aules sí, són úniques, però són... és veritat que els pupitres, que no sé si en català es diu pupitre, sí, però els pupitres... Hi ha una cosa universal, eh? Som tot arreu igual. Els pupitres, sí. No passen amb els anys. Que en veus un i és un flashback instantani a la teva pròpia època d'institut. Sí, sí, sí. Et dono la llista. Que tinguis sort. Enjoy, com ho diré en anglès. Thank you very much. You're welcome. I ens veurem després. Molt bé. Ai, no, és que, Clara, si d'algú que... Si no el coneguem... És que si em senta... Si no el coneguem... Voy. Hola. Hola. Què tal? Com esteu? No sóc la Juliana. Sóc la Letícia Dolera. M'ha sonat moltíssim la seva cara. Sé que l'he vist en algun lloc. Segurament no em coneixeu, però sóc actriu, guionista i directora. No havia sentit mai a parlar d'ella. I el bra que no em coneixien ha sigut com valent. No és que no estic per sobre aquí de ningú. Aquí estem d'igual a igual. Inclús jo crec que estic més nerviosa que vosaltres. I jo anava per químiques, en realitat. O sigui, volia fer bioquímiques com l'Aleix, no? Tu vols fer biologia? Ui, sí. I la Mireia també, no? Jo sí, però no sé què. Quan ha entrat i ha dit noms, he pensat, mira, doncs ens coneix una mica ja. Entre una dona, una, bueno, que sembla molt jove, una noia, i et comença a dir, tu te la deixo, tu te la deixo. Ens ha sobtat a tots. Jo he vingut aquí a donar-vos classe de ciències en anglès. What do you think about? No, passo. Ja les ciències les vaig deixar en el seu dia. En un moment donat em vaig adonar que no era el que volia fer realment i vaig apostar per la interpretació. I la vida m'ha portat fins aquí. Us explicaré, no?, quines voltes ha donat la meva vida, perquè dona moltes voltes la vida. Perquè sí, això és el suplent. I com marca la tradició, hem de passar llista. Qui d'Alzina? Aquí. M'han dit que t'agrada molt parlar anglès. No massa. Julià Armengol. Per què vols fer filosofia? Bueno, no sé, ara estic pensant de canviar-me. Sí. Veus? Clar, és que es pot canviar. Què vols fer ara? No sé, algo d'art. Art. Fantàstic. Apoyo la emoció. Eva Bertran. Jo. Com estàs? Bé, molt bé. Maria Bertran. Aquí. No sou germanes. No, cosines. No, cosines. Ah, cosines, que guai. No sé, m'ha fet il·lusió, mira. Magí, aquí. Present. Present. Que a més m'han dit que escoltes molt trap. Després em podries passar alguna recomanació? Sí. Albert Puiggròs. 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 T'agrada Ava? Bueno, escolto a vegades. Oh, sí. És brutal. No ho sabíeu? Bueno, quan escolto música que no és molt sovint, pues, està per allà. No ho sabíem. Albert és imprevisible. Joan. Sí? Et pots creuar de braços? Ah, ja estàs creuat de braços. Aviam, quin... a veure, ho pots fer sense apujar, sense recolzar-te a la taula? Quin braç poses per davant? Per sobre? L'esquerra? Sí. Valentina, et pots creuar tu de braços? Aviam, qui... també a l'esquerra. Vosaltres que sou bessons, a veure què passa. Ostres, al revés! O sigui, la Mireia amb l'esquerra i el Max era amb... poses el dret per sobre. O sigui, just vosaltres sou bessons i feu al revés. No significa res, eh? O sigui, aquest test ho podeu fer tots. Podeu provar a veure qui és l'esquerra, qui posa l'esquerra i qui la dreta. Jo l'esquerra. Jo la dreta. Jo dreta. Dreta. És un, això és un tret genètic. 3 de cada 4 persones posen el dret per sobre. Qui ha posat l'esquerra per sobre?
Ah, mira, doncs déu-n'hi-do, eh? Eva, pots fer-te una R, dibuixar una R majúscula al teu front? Molt bé. L'has dibuixat per llegir-la tu, no? No ho sé. Sí, jo la llegeixo al revés. Magí, ho pots fer tu? Que fort, tu l'has fet al revés, tu l'has fet que jo la llegeixo. Podeu dibuixar-vos la R al front, a veure com la feu? També és una tendència genètica. Tots tenim ADN, tenim molta informació dins. Sabeu qui va ser la primera persona que va parlar de les espirals de l'ADN i les va fotografiar? No, doncs va ser una dona. Sempre he volgut fer això. Va ser la Rosalind Franklin, als anys 50. Creieu que va guanyar el Premi Nobel? No. Per què? Perquè és una dona. Ah, clar. I les dones no guanyen Premis Nobel, oi? No. Ens costa més, no? Ens costa... Bueno, no és una opinió subjectiva, és un fet objectiu, que hem de fer com 3 o 4 vegades els mateixos esforços, no? Més esforços i demostrar més, malauradament, que els homes per fer... aconseguir el mateix sou o que se'ns valori igual. Però quan la Rosalind era pitjor, eh? O sigui que això es pot canviar, tinguem-ho present. Tenim una eina que es diu el feminisme que ens ajuda a canviar aquest present polític, social, econòmic i cultural que vivim, que és el patriarcat. Jo sóc una dona, saps? O sigui que evidentment em considero feminista. Qui va guanyar el Premi Nobel per això? Marie Curie. No. El seu ajudant li anava passant les dades de les seves feines a dos paios que anaven a les conferències de la Rosalind. Qui va guanyar el Premi Nobel? Doncs aquests dos paios. Penso que encara passa. No hem evolucionat del tot en aquest sentit, però no tant com abans. He viscut a temporades a Sud-amèrica i aquí no noto el masclisme. Sabeu qui va ser la primera persona que va dirigir una pel·lícula? Una dona. Una dona. Qui ho ha dit? Jo. Doncs sí, una dona també. Va ser la Alice Guy, a finals del segle XIX. És curiós perquè a la cultura popular segurament us sonen els noms de Méliès o els germans Lumière, que van inventar el cinematògraf, però la primera persona que va dirigir una pel·li que es va inventar la narració cinematogràfica tal com la coneixem avui dia va ser l'Alice Guy, que de fet el que havia de fer moltes vegades era no signar les seves pel·lícules. Va rodar pràcticament 1000 pel·lícules, són moltes, eh? I no la signava ella, de vegades les cosignava amb el seu marit o de vegades directament amb un altre nom, no? És una realitat social que estem sota el mando d'un patriarcat i que això s'ha de canviar i que tot i que, per exemple, aquí a Espanya o Catalunya està bastant aconseguit comparat amb altres països, jo crec que encara queda molta feina a fer. Aquí no és per fer una classe d'anatomia, crec que es nota, sinó que és per ensenyar-vos un esquema que en el món del guió és molt interessant per construir un personatge que sigui el més polièdric possible. El primer seria, no, el cap, que és on és ara. En aquest on és ara podríem incloure també el seu entorn, quin és el moment polític, l'època, al seu entorn familiar, a les seves amistats, on és ara, com es troba ara. Llavors, un cop tens això, dius, vale, què li ha passat? D'on ve? Quina és la seva ferida de vida? Quins són els seus records, els més alegres i els més tristos? Perquè això també construeix qui ets. Què desitja? Quins objectius té a la vida, no? Què és incapaç de fer? Això tindria molt a veure amb quines són les seves pors, els seus traumes, què li costa. Un personatge és més proper a tu, és més interessant i realment inclús és més héroe si té coses que li costen, no? Si s'enfronta a les seves pors. L'altra extremitat seria el que és capaç de fer, no?
quines són les seves virtuts. Perquè al final, entre això ens movem, no? Entre les nostres contradiccions. El que ens fa por i el que desitgem. I d'això us vull parlar. I m'agradaria que parléssim d'això, de la por. Sí. Hagués entrat, però només per descobrir què passaria. Us hauríeu assegut? Sí. Bueno. Sí, sí, jo mai he presentat cap problema. He pagat per veure la pel·lícula, no la gent. Qui no s'hauria assegut? Per què no t'hauries assegut? No sé, feia iuio. Feia una mica iuio, no? Vull dir, perquè si ens estàvem rient és perquè ens provocava certa tensió. M'hagués assentat, però m'hagués costat. T'hauria entrat, si ja està pagat. Això és la Segarra. Jo tampoc sé si m'hagués assegut, eh? I què creieu que és? Per por? Per prejudicis? Per què creus que és? Jo... per vergonya. Per vergonya? Sí. No sé, de que vegin com que tens por. Ens fa por que ens vegin vulnerables. Ens fa quasi més por que la por, no? Jo crec que sí. Sí. Vosaltres us fa por que us vegin vulnerables? Suposa, no? Sí. Però jo amb aquest anunci crec que ha sigut més pels prejudicis que per una altra cosa. Mm. Perquè la gent no està acostumada a que hi hagi aquest ambient pel carrer i trobar-se en una sala que està plena de tota aquesta gent, que són persones normals, pues, potser hi ha gent que no s'ha volgut assentar perquè pensen que són mala gent o algo, no sé. Perquè són moteros, no? Van amb xalecos de cuero. Sí, però què més dona, que vagin com vulguin. Clar. Creieu que tenim molts prejudicis? Sí. Sí. Realment estem jutgem molt per l'aparença, no? I realment no sé jo si m'hagués assentat o no, com ho feien les parelles. Jo també tinc por, de que em jutgin. I quan faig una pel·lícula com a actriu, com a guionista, com a directora, o quan vaig escriure el llibre, clar, t'estàs exposant molt més que si fas una feina que no és pel públic. I t'enfrentes a aquesta por, també, a que et jutgin. Les estrenes de cinema fan molta por, però hi ha una altra cosa que també fa molta por, a més de les crítiques, que són els càstings. Que, bueno, és com una entrevista de feina, però t'estan gravant amb una càmera, no? I clar, en un càsting és com que et sents molt vulnerable i t'exposes molt. Tu vas a un càsting i has d'estar molt preparat perquè et diguin que no, no? Perquè la professió d'actor o d'actriu, cada vegada que vas a un càsting, el més probable és que et diguin que no. Per tant, has d'aprendre a encaixar el rebuig. I has de saber gestionar molt els nos, no? Perquè et poden marmar molt l'autoestima. En aquest sentit, és una feina que, bueno, dura amb el fet de que tu pots estar molt orgullós de com ho fas tu i que després t'ho despressin i et facin baixar l'autoestima. L'equip del programa ha trobat un càsting que jo vaig fer amb la vostra edat. I me'l van ensenyar l'altre dia i vaig flipar bastant.
De fet, han trobat dos. Un que vaig fer amb... crec que tenia 16 anys i un altre amb 17 anys. Els voleu veure? Sí. Sí? Havia faltat una hora per acomiadar l'any. Quan dos cardiòlegs de l'hospital van entrar per la porta de l'habitació i amb un somriure als llavis van dir aquella frase que tant havia somiat. Ja arriba. Tindràs un cor nou, Marta. Hola! Hola! Em vaig veure tan petiteta i veia certa timidesa, no? Jo era molt tímida. Em costava... De fet, em costava que em sortís la veu. Sí. Deixem-me una cosa típica, neutra. Hola, què tal? És molt curiós perquè, a més, vaig al·lucinar perquè es veu que el text d'aquests dos càstings me'l vaig escriure jo. M'ha semblat interessant i, a part, semblava... O sigui, estava molt igual físicament, jo he pensat que s'assemblava molt. I, bueno, a mi, personalment, m'hagués fet molta vergonya veure'm a mi quan era petita. Sí, sí, m'ha impressionat veure-ho. Veure'm en una situació de vulnerabilitat com és un càsting, però amb 17 anys. En el vídeo explico, no?, que jo era molt bon estudiant i tenia claríssim que volia fer una carrera. A més, volia fer una carrera que fos sèria, una carrera d'aquestes que et diuen 2 + 2 = 4, saps? I a la vegada tenia el desig de dedicar-me a la interpretació. I me'n recordo una xerrada que vaig tenir amb la meva mare, que li vaig dir, mama, és que jo vull fer una cosa que sigui sèria. I la meva mare em va dir una cosa que se'm va quedar molt, molt gravada. Ai, que ara m'emociono, tio. Ara ploraran totes. Mira, no us conec de res i estic aquí, saps, plorant. Ara jo podria estar pensant que m'esteu jutjant, no? Que esteu pensant... Jo què sé, què esteu pensant? La meva mare em va dir que... Ho diré, eh? que seria sèrio allò que jo decidís que era sèrio i important per mi. I em vaig dedicar a la interpretació. I vaig començar presentant un programa a la 2, després em van agafar una sèrie que es deia El salir de classe. Vaig tenir molta sort perquè vaig començar a treballar amb 17 anys i no em va faltar la feina durant 3 o 4 anys, però és veritat que va haver-hi un moment que no tenia feina. Ostres, va ser un moment com bastant heavy perquè em vaig sentir molt perduda i perquè sentia que no era ningú. Sembla que siguis la teva feina, i no, en tot cas és a què et vols dedicar de gran, professionalment, perquè ser seràs moltes més coses, no? Aquesta crisi em va portar a fer altres coses i vaig començar a escriure curtmetratges, perquè pots tenir claríssim als 17 anys que vols fer una cosa i després decidir que vols fer una altra i no passa res, tot està bé. I sobretot, doncs, bueno, clar, què passa? Que ens dona por canviar, no? A vosaltres què us fa por? Ara els ha agafat així, imprevist. Què et fa por, a tu? A mi? Sí. No mostrar-te tal com ets perquè no et jutgin, no? O sigui, et fa por arribar a no ser tu mateixa per por que et jutgin. Sí, suposo, sí. I tu, Kira, què et fa por? Fallar-li amb algú que m'estimo o fer-li mal. I el teu desig? Uf, pues no sé. Estar contenta de gran, ser feliç. Que guai. És que amb això ja està. Què més vols? És veritat. I entre la por i el desig, qui guanya? La por. Ah, sí, eh? Ho teniu claríssim. Que guanya la por, eh? Depèn de com tu miris, jo crec. Si tu tens més voluntat per vèncer la teva por i arribar a fer el que desitges, no. Si tu et cohibeixes i deixes que la por se't mengi, doncs... Tothom té por, això, al futur. Jo crec que és la por per excel·lència de la nostra generació. Llavors, em semblava molt curiós quan dèieu que us feia por que els altres diguessin de vosaltres, perquè jo ara ja m'he acostumat, no? Però també a les xarxes socials he tingut diferents moments
on he tingut hordes de trolls dient-me de tot. Però en aquests moments on ho he passat malament han sigut també moments molt importants per mi, perquè he après a deixar-me sostenir, he après a dir-li a una amiga, sí, estic malament, sí, deixa el que estiguis fent i vine a casa meva perquè estic malament. Perquè jo abans això, per mi era, no ho podia fer. Dir-li a algú que deixi de fer alguna cosa per venir a ajudar-me a mi, em feia sentir culpable. M'he donat compte que tenia que veure amb la por a sentir-me i a mostrar-me vulnerable. Les vulnerabilitats, les ferides, les pors, és el que ens fa més humans. I és el que ens permet relacionar-nos d'una manera humana i real, i no a través de les xarxes socials, sinó de les xarxes humanes, no? Clar, ells exposen més, fan pel i surten més sovint a les xarxes socials, a la tele, i poder estar més sotmesos a les crítiques. Vivim en una societat que sembla que has d'opinar sí o sí, sobretot si és un personatge públic, i mai agradarà a tothom el que dius, això també ha de ser bastant dur. A les xarxes socials, si jo em fico al vostre Instagram, podria veure com ha estat la vostra vida els últims anys? No. No. Només mostres una petita part, la part superficial de tu, no? La part superficial. Si un dia estàs trist, la gent de l'Instagram no se n'entere. Clar, penges fotos d'alegria, no penges fotos de tristesa. Si no, podríem veure realment, no, la vostra línia de vida a través del vostre Instagram, per exemple. El postureo. Sí. És més postureo que una altra cosa, no? Sí, realment no ets d'aquella manera. Si et veuen per carrer, no et veuen d'aquella manera. Bueno, crec que jo no ho sé. Sou més el que no mostreu que el que mostreu, no? Tinc una proposta a fer-vos, vale? Dibuixar la teva línia de la vida. Llavors, com? Quins serien els paràmetres? Aquest seria el temps. No? Aquesta línia seria la línia del temps. La meva seria més llarga que la vostra, de moment. I això seria moments, no? Positius i negatius. O sigui, això és com, vale, moments de felicitat i tot és guai, i moments de no estic bé. No? Per exemple, l'època que estava sense feina, doncs estaria per aquí. L'època que no us he explicat, per cert, però jo vaig patir bullying a l'institut. A vegades ho penso, que menys mal que no hi havia xarxes socials, perquè si no, almenys el bullying quan jo arribava a casa s'acabava, no? Però no, també m'ha fet qui sóc, això. O sigui que no penso, no ho miro com amb llàstima, no? O sigui, ara sí que em dóna certa emoció, perquè, clar, he tornat a un institut i m'han remogut coses, no? De la por que jo tenia. Jo tenia molta por a l'institut. M'ha sorprès perquè ens ha dit que ella patia bullying i, en canvi, el càsting, bueno, no se la veu gens malament ni trista, al contrari, se la veu superbé. I llavors aquí te n'adones que la gent no és només el que veus i que hi ha moltes coses més al darrere. Ara, la gent que em pateix, malauradament, arriba a casa i continua, perquè a través de les xarxes socials o els telèfons mòbils continua el bullying. I això, doncs, m'ha sabut molt greu, la veritat. Llavors, clar, jo crec que la infància... Bueno, la infància, pues, és guai. Perquè, vull dir, no sé, jo vaig tenir una infància guai. Llavors, crec que... Moments d'eufòria, moments d'estabilitat feliç, moments d'una mica pitjor, bajonazo, moments de, oh, ara estic bé, ara no, ara estic bé, ara no... Pues això també hi ha moments. Però si us fixeu, tot passa. Voleu fer la vostra línia de la vida? Us ve de gust? Doncs, aviam, no sé si tenim unes cartolines o... Sí, les tenim preparades. I us animo a fer-la i, si voleu, després la comentem. Doncs us deixo amb les vostres intimitats. Sí.
Hola. Hola. Què, com ha anat? Bé. Bé, com tu. He portat un té. Dos tés. Per mi i per algú més. Com ha anat? Bé. Difícil. Sí. És difícil? Sí. Què és el que us ha resultat difícil? Recordar-ho. Comparar quin moment és pitjor que... O sigui, per fer els pics cap a baix, com decideixes quin és pitjor que l'altre? Això és difícil, també. Clar. I tu quants has ficat? Que baixi cap a baix només un. I ens vols explicar quin és? Bueno, va ser quan feia 5è de primària. Va ser com... aquell moment que veus que els avis es fan grans, saps? Pues... Que maco. Però després has estat com molt bé, no? Bueno, és que això és com la infància. M'ha costat perquè era difícil determinar quin és el mínim i quins són els màxims, també. I després que del passat hi ha moments de la vida que o no els recordes o que recordes accions però no com et senties tu en aquell moment. I vosaltres? Hola. Hola. M'encanta que has borrat amb Tippex. Has dit no. L'has modificat. Sí. Què t'ha passat aquí? No, que en plan... Ho podem ensenyar? Sí, és igual, sí. No, no, o sigui, home, és la teva línia de vida, és privada. Ho vols ensenyar tu mateixa? Ah, jo. Vaig. Vaig. És un vaig, això, no? Que has passat? No. No, batxillerat de... Que el batxillerat no t'agrada. No, va de mala a peor. Ah, sí? Bueno, no és amargada, però ens té estressats a tots. I clar, he ficat cap a baix. Segon de batxillerat és un any complicat perquè, a part que tenim pressió dels pares i tot això, també hi ha molts exàmens, però bueno, sobretot que és com l'últim any que determinarà bastant el teu futur. El bajón, diguem, té més a veure amb els estudis sí, que amb lo personal. Que algú personal. Què passa, tio? Què passa amb els estudis? Que em costa estudiar. Ah, sí, eh? Sí. I quan m'hi fico, pues, també igual. No sé, em costa concentrar-me. Bueno, sí, a la infància tot em va anar bé, els amics, els estudis, i ara és un de batxillerat, l'estrès i això m'està començant a baixar, però esperem que torni a pujar. I ens vols explicar alguns d'aquests canvis? Per exemple, no sé, aquí fa una mica més d'un any que vaig venir nou de Tàrrega i no sabia com, no sé, el canvi de l'institut, no sabia com reaccionaria l'altra gent i després vaig conèixer-los i... molt bé. O sigui, vas arribar amb por també, no? Poc o molta, sí. M'ha semblat un exercici molt maco, la veritat, molt emotiu, i que m'ha costat una mica recordar de, a veure, fins quins pics posar o quina gravetat de pics posar. L'he trobat molt difícil i d'un moment de reflexionar bastant, a part de que és com no saps mesurar la felicitat. Tu sents que hagis après coses d'aquests moments de baixada? Sí. Sí, en els tres importants, sí, bastant. Divorci amb uns pares vaig aprendre que les persones quan estan dolgudes no saben el que fan, saps? I que no... vull dir que no, ningú té la culpa realment, saps? Perquè una ruptura sempre és difícil. Clar. Això és l'aprenentatge. Absolutament. Mm. Doncs m'ha impressionat veure com... com eren d'honestos. Hi havia una honestedat molt guai, molt maca, i m'ha impressionat, doncs, això, a veure com al final tots tenim i totes tenim baixades, pujades, no? L'important és tenir-les, perquè vol dir que estem aquí. Tot passa, l'èxit passa, el fracàs passa, els moments de tristor passen, però els amics i les amigues es queden.
hem parlat de la vulnerabilitat, de la por a sentir-nos vulnerables, i crec que una cosa que va molt lligada a la vulnerabilitat és l'empatia. Hi ha un psicòleg que es diu Arthur Aaron, que va fer un experiment que consistia en juntar dues persones que es fessin 36 preguntes mirant-se als ulls, dues persones que no es coneixien, i veure com el nivell d'intimitat i d'empatia, sobretot, vers l'altre, creixia només contestant 36 preguntes, no? Eva, vols fer amb mi aquest joc? Sí. Això ho he portat per nosaltres, per crear un ambient. Tu, Magí, ens llegiràs les preguntes, vale? Vale. I ens hem de mirar els ulls i ens les hem de contestar. I hem d'intentar no deixar de mirar-nos els ulls. Això costa. Ja, això costa molt. Vale. Com seria per a tu el dia perfecte? Doncs un dia d'estiu, segurament, aixecar-me d'hora, anar a la piscina, que aquí sempre hi ha un club que és on anem sempre amb els amics, i segurament passar el dia allà i a la nit anar a algun concert de festa major. Que guai! El meu dia perfecte també, no sé si seria d'estiu però de primavera, és a dir, no faria fred. Començaria amb un esmorzar, amb un bon llibre, que em donés el sol i tenir temps. M'agrada molt esmorzar, esmorzaria molt de rato. Després aniria a passejar amb algun amic o alguna amiga. Quedaria també amb algú per dinar. Després aniria al cine a fer doble sessió, a les 4 i a les 6. I després, doncs, potser també una festa major seria bastant perfecta, eh? És que les festes majors... Les festes majors... Sí. Ballar a la plaça... Sí, sí. No és comparable a ballar a una discoteca. Mai. No. Aquest seria el meu dia perfecte. Quina va ser la darrera vegada que vas plorar davant d'algú? Bueno, jo fa un moment. jo crec que va ser fa dues setmanes o així, amb la Kira. No, ah, sí? No ens vam enfadar ni res, eh? Però estàvem parlant i ens vam emocionar. Crec que va ser llavors. I puc preguntar de què estàveu parlant? De l'amistat. Al principi m'ha fet una mica de vergonya, però, no sé, de seguida m'ha semblat com una noia que transmet molta calma i tranquil·litat, o sigui que m'ha agradat molt. I l'experiment acaba amb que les dues persones s'han de mirar als ulls sense dir-se res durant 4 minuts. Que són molts minuts, eh? Una persona haurà de calcular el temps. Tu et fiques amb ell, us mireu així, vosaltres així i vosaltres així. Sí? Vale, pues 3, 2, 1, ja. Jo no aguantaria. Però què podem parlar mentre està? No. Ui, això és difícil, eh? Aquestes noies estan xerrant, eh? És com si mirant-lo tota l'estona estàs ficant-te dins de la seva pell i entenent-lo. Em fa molta vergonya que em mirin als ulls i em sentia una mica intimidada. No crec que ho torni a fer. Els dos suposo que ens ha passat el mateix, perquè els dos rèiem i és com una mica per intentar escapar. 4 minuts. Gràcies. Què, com us heu sentit? Fa com respecte. Pues no sé. Molt raro. Mai m'havia mirat tant a una persona. És molt bonic, m'agrada molt fer exercicis d'aquest estil d'empatia i tot. I no sé, crec que és una qualitat molt important per a una persona. M'agradaria posar-vos una de les meves cançons preferides, que és d'un cantant i rapero que es diu Caseo, i que crec que fa un exercici de mostrar-se al món amb aquesta cançó, que a mi em resulta molt inspiradora. Que la vida aún tenía mil regalos para mí. Soñaba que volvía a respirar bien y he saltado de la cama con las pilas a 100, con las ideas oxigenadas de lo que quiero ser, una visión clara. Hey, ya no hago un drama por nada. Sí.
si agafes frase per frase el que diu la cançó, sempre la pots aplicar en algun moment que tothom té. Si me olvidé de mí mismo por demasiado tiempo, da igual, porque hoy es mi renacimiento, hoy es mi renacimiento. Les línies de la vida, no? Cada vegada que baixes, puges. Com a cançó m'ha agradat bastant. I m'ha agradat que sigui la seva preferida pel seu sentir, la seva lletra, i que ella doncs, la fa com poder representar-se. Voy a decir la verdad en todo momento. Hoy soñé que podía cambiar. Aquesta frase m'agrada molt. Nada cambia si nada cambia. El mayor amor. Parle sobre dels moments difícils o dels moments que som menys feliços, doncs aprendre a sortir-ne. Hoy es mi renacimiento. Hoy es mi renacimiento. Hoy es mi renacimiento. Voy a mirarme en el espejo y me voy a perdonar por fin por el daño que me he hecho. Voy a mirar el mirall i em perdonaré pel mal que m'he fet, perquè a vegades ni és el mal que et fan les persones, és el mal que et passa a tu mateix. Nada más importante, ya que es lo único. M'agrada molt que fa aquest exercici de ostres, he sigut dur amb mi mateix, l'he cagat, m'he fet mal, però em miro amb tendresa i m'accepto i m'estimo, no? I sé que des d'aquí puc canviar i tornar a renéixer, i segurament aquesta cançó la podríem aplicar tots els que estem aquí a molts moments de la nostra vida, no? Perquè en molts moments hi haurà baixades i pujades. Perquè si bé l'ADN és inalterable, tot el que envolta la nostra vida no ho és, no? I com ens expressem al món i com vivim les coses, quines són les nostres pors, els nostres desitjos, tot canvia perquè nosaltres mateixos i nosaltres mateixes també canviem. I això que ens fa tanta por del fracàs, de sentir-nos vulnerables, del que els altres puguin pensar de nosaltres, crec que és una por que tenim tots, no? Llavors, és guai com sentir que aquesta por és universal. Potser la podríem deixar i mostrar-nos com som, tenir coratge. Coratge per veure'ns a nosaltres vulnerables, però també per veure l'altre vulnerable, no? Crec que l'empatia és una gran manera de transformar el món i si la fomentem, crec que potser ens anirà molt millor. Puc passar? Sí! Hola! Què tal? Molt bé, i tu? Com ha anat? Molt bé! Bueno, no sé. No tinc paraules, eh? Molt bé, moltes gràcies. A tu! Genial. Genial o no? Espera, que em poso la mascareta. T'agraeixo la classe que has fet, perquè ha sigut una classe enriquidora, propera amb nosaltres i propera amb ells, és que t'han seguit molt bé des d'allà i jo veia com ells et seguien. Ho he sentit tot, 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 tot. Ui, ui, ui. Tot. Jo també vull fer una cosa. Ah, què vols fer? Ah, doncs mira, el Magí deixarà el seu lloc, perquè tu has dit que havies fet idiomes. A veure com anirem de listenings. Molt bé, perfecte. A veure com anirem. L'Àngela, tranquil·la, farem un listening. Presta atenció, eh? Anna! Ostres! Good morning! Good morning! Ja no en sé més, eh? Què tal? Com esteu? Molt bé, i tu? Bé, com ha anat, Leti? Molt bé, que guai veure't, quina il·lu! A mi també em fa molta il·lusió. A veure, expliquem-ho, eh? Per qui no ho sàpiga, tu i jo vam treballar junts fa més de 20 anys, 21, si no m'equivoco, per tant, fa molts anys. I després ens hem anat trobant per qüestions de feina, però no sé tu, però jo tinc com aquella cosa, com aquella connexió que vam ja estar fa 20 anys i que encara que no ens veiem moltíssim, doncs jo la conservo intacta i per tant em fa molta il·lusió veure't, em fa molta il·lusió que avui estàs amb aquests cerverins i cerverines. Bon dia, com esteu? No us he sentit gaire, eh? Bon dia! Ha anat bé això amb la Leti, sí o no? L'equip del programa, que és maquíssim, em va dir, escolta, no sé si tindràs alguna fotografia d'aquells dies i tal. I jo... Sí, sí, riu perquè ara veuràs. Ara veuràs. Això fa 21 anys, eh? Per tant, una mica de compassió. Mira, aquí estem els tres presentadors del programa amb la Rebeca. Alerta, la Rebeca, us en recordeu del Duro de Pelar? No sé si vosaltres recordeu aquest hit, això va ser un hit en el seu moment. I això, alerta, eh? Això és celebrant l'entrada de l'any 2000. Mira. Ui! I aquí, tu i jo, ben joves. Que monos. I m'ha fet molta il·lusió veure'l. És que, a més, clar, m'ha portat a una època en la que començava a treballar això. Guapo! T'estimo, Lluís! Una abraçada. Igualment. Adéu. Que vagi molt bé. Vinga. Adéu-siau. Ok.
el feminisme, les pors, també en una classe pues, t'ensenyen una matèria, però el que és més de la personalitat, d'entrar més dintre de, del teu cos, diguéssim, pues, no t'ho ensenyen. És una experiència que jo crec que tots recordarem. Ha sigut tot molt de veritat, o sigui, no m'ha hagut de fer veure en cap moment res i sempre hem pogut donar la nostra opinió. Vinga, vamos! Aquí és la Vitalia. Què és la Vitalia? Ah, la Victoria. Una experiència molt bona, indiscutiblement, la repetiria moltes vegades. El seu treball personal d'aprenentatge m'ho ha transmès i em quedo amb això. Em sembla molt difícil ser una bona profe o un bon profe, perquè no és només ser capaç d'assimilar i transmetre uns coneixements teòrics, sinó ser capaç de veure a qui li estàs transmetent. Crec que hem de cuidar molt els nostres profes i les nostres profes, perquè l'educació és el futur de la nostra societat.